Señor Marsal, consejero de Educación, Investigación, Cultura y Sports de la Generalitat. Muy buenas tardes, bienvenido Hola. una vez más a Radio Valencia. Hola, ¿cómo estén? A este, muchas gracias, eh, estupendamente. ¿Usted también bien? Sí, sí, muy bien, ¿Sí? perfecto. Sí, bien, sí. en plena forma, para sí. con su agilidad habitual, que ¿Sí? le agradecemos mucho contestar a las muchísimas preguntas <laughs> que nos llegan de, de los oyentes. Vamos a ver si podemos incluir el máximo número de respuestas perfecte. posibles. No obstante, pues siempre habrán temas que requieran un poquito más de tiempo <laughs> en la respuesta, como seguramente será el de la primera pregunta que le vamos a plantear. <laughs> Buenos días, señor conseller. Todo el tema de Edificant me parece un lío. Tal vez soy yo que no lo he entendido. ¿En qué consiste? Mal. Bueno, <laughs> es, está siendo un lío lo de Marzano. No sé si para entenderlo por parte de nuestros siguientes... o llevarlo a llevar-lo a cabo? No, és, és, és molt senzill, en, en tant que, miren, des que hem arribat nosaltres al govern, eh, hem fet 17 centres educatius nous, 18 estan en construcció, com per exemple el Cremona que ha començat ja, molts els estem adjudicant, vam adjudicar fa un poquet els centres, i per tant començaran les obres en, en breu en els centres, eh, i hem fet 400 actuacions en diferents centres, ampliacions de menjador, eh, canviar el sostre de fibrosament, però, eh, tot i que és quatre vegades més ràpid del que estava fent el govern anterior, eh, l'última interpartit del Partit Popular es van executar 15 de milions d'euros en infraestructures educatives, en en portem executat sense tancar l'any, vora 60 ja, és a dir, eh, 4 vegades més, eh, tot i que el ritme és molt més alt, eh, pensem i som autocrítics i volem que siga encara més ràpid, perquè eh, no volem que cap xiquet estigui en condicions que no siguen les més adequades. Per a fer això, eh, el que nosaltres fem és idear un mecanisme, un instrument, eh, que el que farà és posar en comú sumar mans a la tramitació administrativa. És a dir, que hi hagi més mans que ajuden a que realment les escoles es puguen construir, es puguen fer les reformes, es puguen fer els nous centres educatius. Això ho fem eh, pagant íntegrament la Generalitat i, per tant, la Generalitat no deixa de, de complir la seva funció i la seva obligació de construir escoles. Seguirem construint escoles nosaltres, la Conselleria, de forma directa, és a dir, seguirem havent eh, programes directament portats per la Conselleria, per exemple, els centres, no? que, que estava dient abans, el farà la Conselleria, no el farà l'Ajuntament, però hi ha altres ajuntaments, altres centres que eh, podran tramitar-se els expedients per part dels ajuntaments i així, sumant més mans, podrem anar més ràpid a la tramitació administrativa però ho pagarà tot la Generalitat i posarà els recursos suficients per a assumir-ho tot i així, sumant més mans poder arribar a més. Anem quatre vegades més ràpid i el que voldríem és anar tantes vegades més ràpid com per a que els xiquets el més pront possible tinguin les millors condicions. Això és el que es fa, és sumar esforços que les diferents administracions cooperem per allò que ens està demanant la ciutadania i és que volem que els nostres xiquets estiguen en aules més dignes del que estan ara, sumem esforços de forma coordinada, assumint la Generalitat el lideratge d'aquest eh, treball i pagant-ho íntegrament. És a dir, els ajuntaments no hauran de posar res, els ajuntaments no s'hauran d'endeutar, els ajuntaments podran contractar fora si és que no tenen prou personal i pues per Imagino que els ayuntamientos le habrán preguntat. ¿lo mm. paga la Consellería? Fenomenal, sí. però el dinero està ahí, está, ¿no? està para que se <laughs> pague rápido. Sí, mire, de, de fet, eh, en els pressupostos que hem presentat per al 2018 eh, hi ha una partida de vora 100 milions d'euros per a allò que continuarem fent la Conselleria. Eh? Quan vam arribar eh, el Partit Popular havia executat 15 milions d'euros en un any ara nosaltres posarem 100 per a continuar nosaltres en totes les obres que tenim en marxa i totes les que anem a iniciar, eh, i iniciar per part de la Conselleria i 112 milions d'euros destinats a les primeres partides per al pla edificant. És a dir, 112 per als inicis de les obres que començaran a tramitar els ajuntaments. Unes obres que no les hauran de fer totes senceres ells. És a dir, nosaltres ja tenim projectes per a centres educatius que estem a l'espera de poder adjudicar obra eh? i aquest projecte li el deixarem a l'Ajuntament per a que l'adjudiqui ell més ràpid. L'únic que haurà de fer és tramitar l'expedient d'adjudicació i una vegada adjudicat directament ho pagarà la Generalitat a l'empresa adjudicatària. I al final és simplificar els tràmits, ajudar a cooperar entre les administracions, pagant la Generalitat i els pressupostos estan. Eh? Estan per al 18 i una vegada resolta i adjudicada l'obra, eh, les plurianualitats es pagaran eh, per part de la Generalitat. Perfectament. Vamos con seguramente el bloc estrella de preguntes de, mm -hmm. de este mes, eh, que és el que nos plantean en torno a la problemática de los interinos. Si le parece bien a usted, hemos eh, como son preguntas cortas, hemos agrupado cuatro de ellas bueno. que nos darán un poquito eh, una visión global de la inquietud que tienen los interinos. Son Perfecto. estas. Buen día. Es just que interins, com jo que porten 15, 20 anys treballant per la l'administració i que mm, segurament no aprovaren oposicions, siguen fets fora per un govern suposadament d'esquerres. Gràcies. Usted pues dice que la orden del 2013 que afecta a los interinos está porque la puso el PP. Significa que no pueden cambiar nada que haya hecho el PP y cuál era la posición de su partido cuando aprobaron esta orden. Señor Consejero, buen día. Me podría explicar cómo podemos estudiar oposición si está entregando en la escuela pública preparando exámenes y corrigiendo. Señor Consejero, quisiera saber qué piensa hacer con los interinos que llevamos muchos años trabajando y que memorísticamente no podemos competir. Con jóvenes y desactivados que están estudiando. Sí. Muy Cuatro bien. preguntas Muy que bien. poco reflejan la inquietud que tienen los interinos Muy en bien. estos momentos. Gracias. Eh, gracias sí. por las preguntas también, por la reflexión, porque da una pega a poder explicar. ¿ver? ¿No? Eh, el primer que res y el primer que detrás de dar. Eh, ¿No os va a quedar sensefeina? els interins que porten 10, 15 anys, 6 anys, 5 anys treballant en els centres educatius públics, aportant la seva, el seu treball i el seu esforç, no es van a quedar sense feina, perquè les places que traem a oposició no són totes les places que necessitem. Anem a seguir necessitant milers de persones que encara que no hagin tret l'oposició necessitarem que estiguen treballant i per tant aquells que tenen més punts que són la gent que ens està dient aquestes preguntes no es van a quedar sense feina de fet, eh, de les places que anem a traure, moltes d'elles són places de jubilacions que ara mateix estan cobertes per persones que tenen la plaça en titulació, és a dir, que són funcionaris i per tant que no són places que estan cobrint interins, per tant no estan en perill les places que estan cobrint ells i la resta de places eh, són menors les que traiem oposició de les que estem creant. Per tant, estem ampliant plantilles i estabilitzant via les oposicions. Per tant, que els interins que estan i tenen una gran experiència pensen que si no aproven les oposicions, que jo crec que les aprovaran en la seva majoria, un 80% de la gent que aprova les oposicions són interins fins ara, eh? i per tant és, tenen molta probabilitat de que les puguen aprovar eh, però tot i això, encara que no les aprovaren, eh, seguiran treballant perquè hi ha més necessitat de places que no les que traem a oposició. És a dir, encara necessitarem milers de persones que estaran, i evidentment els que més punts tenen són els que estaran, els que estaran primers. Això per un costat. Per un altre costat, nosaltres pensem que tot el món ha de tindre els mateixos eh, les mateixes oportunitats per a l'accés a la funció pública. Eh, I per tant, que eh, necessitem que es reconega el treball dels interins que ja estan treballant i necessitem que entre gent nova també. Per això li hem demanat al Ministeri que és el que és competent. Els que regulen la manera d'entrar a la funció pública és el Ministeri, perquè és un cos estatal i, per tant, són els que marquen les regles. No? Eh, li hem demanat al Ministeri que es separen els processos i que no competisquen els que estan dins, els interins, en la gent jove, en la gent nova que vol començar a treballar. Això pensem que seria el millor, perquè així no hi ha aquesta desigualtat en les baremacions, en les puntuacions i que els que estan dins pogueren funcionaritzar-se en un procés i els que estan fora pogueren optar a més places que eh, podrien optar entre ells en igualtat de condicions. Això el Ministeri no ho ha acceptat no ho ha acceptat de moment. Nosaltres ho hem traslladat i és el que fins i tot ens demanaven els interins i el que pensem que és eh, just i és que seria millor no competir uns per altres. Però és que a més a més, com deia abans, en esta oposició que nosaltres plantegem i en l'ampliació de places que estem generant en el dia a dia, no es quedaran sense feina pel que explicava abans, perquè necessitem més places que no que les que traem per a oposició. I, evidentment, necessitem estabilitzar les plantilles. No? Eh, necessitem que els centres educatius tinguen eh, major continuïtat de mestres en la seva plantilla, per perquè un xiquet no canvi cada any de professor i, que puga tindre més estabilitat. I això és necessari via la convocatòria d'oposicions i que tot el món pugui tindre accés. Per tant, nosaltres que diem que han d'estar tranquils, perquè encara que no aproven, que pensem que aprovaran, si sí, eh, el 80% dels que aproven normalment són interins, eh, encara que no aprovaren, encara que si ara no tenen les condicions per a poder aprovar, continuaran treballant, perquè seguirem necessitant interins i per tant han d'estar tranquils i no han de creure ni els rumors en les falses esperances que alguns estan falses esperances no, falses eh, situacions eh, demagògiques que alguna gent els està dient, no, tranquils eh, les places que traiem a oposició no són totes les que necessitem, seguirem necessitant-ne molts perquè n'hem creat moltes fins ara eh? i anem a seguir creant-ne, per tant en això hem d'estar tranquils i mentrestant seguirem parlant el Ministeri per a que canvi este procés d'oposició, que no ens sembla just i que pensem que no deurien competir igual que pensem que la fórmula d'accés tampoc és la més adequada, però no està eh, directament a les nostres mans mentre a les mans del Ministeri nosaltres seguirem recriminant o seguirem exigint-ho intentarem arribar a acords com hem arribat a acords en el Ministeri en altres qüestions, esperem que ho puguen escoltar i mentrestant seguim estabilitzant les plantilles, donant oportunitats per a tots, y tranquilizar a la gente en que van a continuar trabajando. La ley es así y mm -hmm. es, es lo que hay, eso está claro. Mm -hmm. eh, eh, parece que por parte de, de muchos interinos lo que reclaman es un poquito de sensibilidad con sí. su situación. Sí, sí, la Porque por mucho que usted tranquilizados claro. llevamos mucho tiempo sí. si sí. en Oposiciones. Claro. Estamos trabajando, eh, mm. no estamos ahí en las mismas condiciones que, que un joven mm. y, y tenemos miedo. Sí, y, y nos falta esa sensibilidad claro. de que comprendan nuestra situación. Claro, no, sí, buen perfectamente, eh, y buen tenéis en el día a día, pero también eh, volen que sepan y se con de les dades que n'hi ha és que eh, anem a seguir necessitant moltíssims milers d'interins eh? Eh, i de fet eh, el que dèiem les xifres eh, avalen el que nosaltres diem i la seguretat del que estem fent no? i que sàpien també que estem reivindicant el que ens estan dient de cara al Ministeri de fet hem segut dels pocs territoris que ho han fet i que en les conferències sectorials hem defensat aquesta posició perquè pensem que és tan necessari que entre gent nova i que pugui entrar gent nova que no competisca en la que ara està dins com que es reconega el treball de la gent que, que està ara dins ¿no? Vamos con otros asuntos que también preocupan a los interinos como este Hola, bon dia Soc professora i no he cobrat ni setembre ni octubre Vostè pensa que els interins vivim de l'aire? Que no mengem ni paguem lloguer? Bé, no, evidentment que no, i això no és possible que continuï passant. Eh, el per què passa i a quanta gent afecta. Ara mateix són 45 persones les que estan en aquesta situació, de les desenes de milers de, de professors que n'hi ha eh, en el sistema educatiu valencià. Encara que en fora una, seria massa. Eh? Per tant, no deuhauria haver ningú que estigués sense cobrar després d'haver estat treballant. Això eh, ha passat perquè a l'inici de curs passa eh, des de fa molts anys perquè no hi ha suficient personal en l'administració per a fer els canvis de nòmina de l'inici de curs tan senzill i tan nefast com això, perquè no podem cobrir les places per la taxa de reposició del senyor Montoro. El senyor Montoro, quan ens diu que eh, quan es jubila una persona de l'administració, no es pot substituir, només es substituís una de cada dos. I, per tant, de totes les jubilacions que s'han anat fent en aquests últims anys, només s'han cobert la meitat. Per tant, en departaments on haurien estar 20 persones, ara n'hi han 7 i 8 persones en l'administració, picant les nòmines. No? Què hem fet nosaltres? Hem eh, contractat eh, més personal per a, de forma excepcional per l'augment de feina i això ha servit per a poder notificar, poder introduir moltíssimes més nòmines, per tant, n'hi ha menys gent afectada que anys anteriors, però encara no està solucionat. Anem a seguir treballant i estem seguint treballant en Hisenda perquè ja que de forma estable, eh, uniforme, no podem fer-ho per aquestes taxes de reposició del senyor Montoro, que nosaltres puguem tindre més aport extra de personal per a acumulació de feina i per tant intentar que això no puga passar. No pot ser que torni a passar, ho, ho tenim claríssim i això no pot ser. Ara bé, hem aconseguit reduir-ho i l'explicació té molt clara i són les retallades que no es veuen que no son visibles pero que no son de un mestre que le falten estiquetes que estiquetes que es falta el mestre pero que tienen una repercusión clarísima que es como que no puga cobrar una nómina eh, una persona y eso no puede con ser el que drama qué significa y tan sí sí vamos con otro tema de actualidad las extraescolares la jornada continua si le parece le planteamos dos preguntas seguidas y así usted puede responderlas perfecto Después de la modificación propuesta sobre la jornada continua, en la que se van a ofrecer estas colares de pago, en la que ningún niño se quedará por motivos económicos fuera, me pregunto si van a coexistir las dos opciones, las gratuitas que hay ya implantadas, y estas o solo estas. ¿Sabe usted que esto le va a suponer un deselbonso más a estos padres? que al final, esta jornada continua que se ha implantado en algunos centros con condiciones que van a modificarse, han sido una mejora para los profesores y no para los niños? Bon dia, conseller. La meva pregunta és, les extraescolars de la jornada contínua seran de pagar sempre a partir d'ara? No, no, no eh, miren, el que hem fet és eh, eh, flexibilitzar l'ordre, eh, la normativa, en la que nosaltres plantejàvem eh, eh, com s'havia de regular els canvis de jornada primer que res, per a que quede clar, eh, nosaltres eh, no estem dient que s'ha de fer una jornada o una altra, n'hi ha diferents opcions. Nosaltres, per exemple, veiem que n'hi ha una altra opció que, que pràcticament ningú ha, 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 tirat endavant i que respondria un poc a les diferents necessitats que s'estan plantejant, tant pels que estan molt a favor d'una jornada i els que estan molt en contra. No? I, I hi ha altres tipus de jornades que caben dins de l'ordre. Per exemple, eh, aquella que pot ser de 9 a 12 i mitja, els xiquets en, en l'escola, de 12 i mitja a 2 menjador, de 2 a 3 i mitja eh, classes una altra vegada i de 3 a 5, qui vulgui quedar-se, quedar-se i fer extraescolars, i qui no, se'n pot tornar a quedar ben dinat pront, havent tingut una millor facilitat per a la conciliació, és un, és un, un muy exemple És molt bo si se queda mm? el niño com en el col·legi sí, perquè el que és inviable és no va a casa a comer. Sí, per això, entre altres coses eh, ja estem augmentant les beques menjador perquè tots aquells que realment ho necessiten tinguin l'ajuda, es puguen quedar en 24.000 xiquets més eh, en beca menjador des de que vam arribar nosaltres al govern, no? però jo ho dic com a una opció més, és a dir, moltes vegades s'ha plantejat aquest debat com si fos fora o A o B, no? O, i, no és cert, la normativa dona opció a diferents, a diferents organitzacions de la jornada que pensem que poden ajudar a adaptar-se millor a les necessitats. Dit això, què hem fet en l'ordre i el que fa les extraescolars? Nosaltres, el que vam dir des del primer moment, la nostra línia d'actuació era que no podia haver ningú xiquet que es quedara a per raons econòmiques. Per això, en el primer moment vam posar gratuïtes, la paraula gratuïtes. Què hi havia darrere d'això? Que no volíem que ningú es quedara fora. Hem vist com ha funcionat i hem vist el que ens han demanat les ampes, o sigui, moltes ampes ens han demanat que necessitaven poder pagar però que s'assegurarà, que és el que nosaltres volem, que ningú es quedarà claus. Per això, en lloc de posar gratuïtes, es posa que no tindran caràcter lucratiu. Què vol dir això? Que no se'n pot fer negoci, és a dir, que u no pot dir que m'han de quadrar els comptes i, per tant, jo no puc fer això i aquest Ai, xiquet no pot continuar en l'activitat perquè no se la pot pagar, però sí que aquells que la puguem pagar, la puguem pagar, no? I la, la puguem eh, desenvolupar d'aquesta manera. Sobretot ens ho han demanat ampes, eh? I, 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 ho hem estat mirant. Que ens, creiem que podem trobar aquest punt però això no modifica el que està aprovat fins ara eh? això és per a aquelles que comencen les votacions en guany i per tant, les que tenen aprovat un, un determinat eh, model continuaran en aquest model si volen modificar-lo, hauran de tornar a fer el debat eh? i tornar a entrar en això i aquestes modificacions, per tant passaran per el seu procés per tant, no, no se començarà a obligar a pagar a ningú que fins ara no pagava Eh? I, I, per tant tot això debat s'ha de fer el que hem fet és flexibilitzar-ho davant de les demandes que se'ns han fet per a millorar el sistema eh, l'objectiu és que ningú es quede per raons econòmiques sense poder-ho fer I, i per això flexibilitzem la manera de fer-ho pensem que continuem aguantant aquest objectiu, que és el, el, que nosaltres pensàvem que era, que era millor, i el procediment continua sent la decisió del conjunt de les famílies, perquè és una qüestió social, no només pedagògica. Si fos pedagògica, ho haurem decidit nosaltres, i ja els ho dic. Si haguem vist que hi ha un tipus de jornada específica que és millor perquè els xiquets aprenguen més, no haurem donat opció, Porque es la manera en la que Chiquete aprende el mes. Ahora ve, como que eso implica la organización de las familias, claro, la del entorno, familiar, evidentemente, a claro. ha claro. mayorías cualificadas, como está está en la norma. ¿no? Perfecto. Vamos con nuestras habituales preguntas sobre sobre reivindicaciones de colegios concretos. Este es el primero. Buenos días. Quisiera saber si pudiera saberse la finalización del colegio de Náquera, que estaba previsto para finales del 2017, o sea, para final de este año. Para más señas, es el de los barracones inundados cada vez que llueve. Muchas gracias. Gràcies. Eh, per a més informació encara, és un dels centres que hem començat a construir nosaltres. No? Després d'anys i anys en barracons, gràcies a l'acció d'este govern, s'ha pogut tirar endavant i estan les obres en marxa. Les obres avancen a bon ritme eh, i, per tant, eh, l'empresa constructora és la que, la que determinarà el ritme de les seues, dels seus avançaments, eh, de les seues obres, quan acabarà. No li puc dir la data exacta, però sí que estan avançant quan toca. Si n'hi ha problemes en les aules eh, prefabricades, en els barracons, que estan els xiquets mentre s'està construint el centre, anirem a revisar-ho i se faran les actuacions pertinents per a que no passe. per tant, si està passant això que diu eh, este oient i que diu que, que s'inunden, doncs, ha en donc, donc anirem, anirem a, a, a que arreglen i les aules prefabricades, a l'empresa que porta el manteniment l'haurà de fer i mentre estiguen les obres en marxa, els xiquets ens barracons se solucionaran. Ara, les obres han començat perquè està este govern i estan avançant a ritme correcte per tant, hem, hem abandonat el que per fi, per fi hem abandonat el que fins ara pareixia que fora normal i és que els xiquets en barracons i les obres no estigueren fent-se que els xiquets en barracons mentre estan fent-se les obres és relativament normal perquè hi ha un espai que han d'estar ara, han d'estar en bones condicions per tant, que es vaig i que, i que es mire clar. Esta següent pregunta nos llega desde Benicalap Buenos días, señor Fuset. He leído pues, en las noticias que, que <laughs> quieren ubicar La sede de la Junta Central Fallera, en una parcela en la Avenida Levante destinada a uso educativo. ¿No cree usted que el barrio de Benicalab se merece ya un nuevo colegio? ¿Ha pasado usted por el colegio Salvador Touchet a ver las instalaciones? De verdad, le invito a que lo haga. Pase por allí y las vea a ver si necesitamos ya un nuevo colegio. Gracias. Portant vale, lo ha llamat Salvador Tuset i no Salvador Fuset, colega. <laughs> Gracias de toda manera, és un bon amic, eh Pere Fuset per l'Arenegs i sí. i comentarem a veure què volem fer en la Junta Central Fallera també, no? Mire, eh, eh nosaltres eh precisament vam tindre la reunió amb l'Ajuntament de València a ir, eh, i l'Ajuntament de València eh començarà també via edificant el programa que estàvem explicant abans a eh aquells centres que tenen majors necessitats començarà a, a millorar-los també. Nosaltres continuarem eh fent els nostres, els que tenien via ja previstos i més que ara podrem fer gràcies a que l'Ajuntament també avançarà a tràmits administratius. Estem revisant tots els centres, eh, en concret el centre del qual en parla eh, no està previst la seva nova construcció de moment, no està previst perquè hi ha altres centres que encara estan pitjor, per això parlàvem abans que anar quatre vegades més ràpid encara no és prou, perquè encara volem anar més ràpid per poder arribar a centres que fins ara no estan previstos perquè estan millor que altres, però encara no estan bé, i per tant, a mesura que avancem en els que són més prioritaris, podrem eh, començar la resta. No? Eh, I en aquest sentit s'estan se fent les revisions pertinents. Per exemple, eh, el col·legi Max Aup, eh, l'ampliació del menjador, això ho assumirà la Generalitat. Ja ho vam parlar l'altre dia en una reunió. No? Eh, altres projectes com el Nicolau Primitiu, si no ho recordo malament, el farà l'Ajuntament de València, que està en pitjors condicions que el que estem ara parlant. No? Eh, I això són unes de les actuacions que anem a fer. Per tant, col·legi nou, de moment no, eh, primero actuaremos en los que cara más prioridad y a mesura que actuemos en estos, podremos seguir en la resta. Ha citado usted el Maxau que, sí. que últimamente nos han llegado muchas preguntas a última hora eh, sobre, sobre, bueno, pues eh, el déficit en las instalaciones del parque infantil. Parece que han pedido uh -huh. renovar mobiliario Val. y que no tenían respuesta por, por su parte, que niños de 5 años están uh -huh. dando clases en el edificio de primaria, uh -huh. con el riesgo de empujones y caídas que significa. En fin, eh, le planteo estas preguntas eh, que han llegado uh -huh. a última hora para Val. que usted se ocupe de ellas. Sí, les contestaremos. Les serem totes i, i aquelles que no ja ha pogut respondre pel temps eh, les contestarem contestarem per escrit i així que la gent tinga la resposta, però sí que per exemple l'ampliació del menjador que sapien que l'anem a fer nosaltres eh, i que continuarà els seus tràmits, clar, per exemple I, i sobre el clàssic de l'Institut de Patraix pues el de Neymar i Gattuso <laughs> Sí, és un clàssic de, de, de les preguntes doncs és un dels centres que l'Ajuntament de València, eh, dins de la prioritat que tenim, eh, ha marcat per, a, per a avançar els tràmits administratius, per tant, tot allò que tenim nosaltres avançats. Ara, via el pla edificant, li ho passarem a l'Ajuntament, l'Ajuntament farà la tramitació i això farà que encara s'avance més. Per tant, és un bon exemple del que vam dir, no? Eh, que posar més mans servirà per a que vagi més ràpid. Per tant, eh, l'Institut, tot allò que havíem fet de l'Institut de Patraix, i nosaltres li ho donarem a l'Ajuntament i li direm tot això que, el que teníem avançat, a partir d'ahir ells avançaran una tramitació, nosaltres el pagarem i podrem fer-ho més ràpid que si recaigués tot sobre les mateixes mans. Doncs pues que ja és poc temps i hi ha alguna pregunta molt interessant, com és esta que tiene que ver con el uso que se hace de los patios de los colegios. Hola, senyor Marsa, bon dia. Soc Teresa d'Alchemesí. El curs passat, la Conselleria d'Educació Catalana va incloure al currículum educatiu els patis escolars com a espai pedagògic i d'educació. Recentment, també s'ha publicat als mitjans de comunicació un estudi d'un coordinador d'igualtat i convivència sobre els usos del pati escolar a un col·le de Castelló, que evidencia que els xics copen l'espai jugant al futbol mentre les xiques es queden a la perifèria. Què pot fer la Conselleria d'Educació per promoure un oci als patis més igualitari, perquè xics i xiques tinguin igualtat d'oportunitats també a l'hora de jugar i no s'imposen les inèrgies socials? Preveu la nova mm. llei d'educació valenciana considerar els patis com a espais per a la coeducació? Co Moltes gràcies. Sí, efectivament, és, interessant, és molt, molt interessant i, i, i molt interessant l'estudi que ha fet com deia la Ollent, el coordinador d'igualtat, és a dir, una figura que hem creat nosaltres, eh, des que estem al govern, que tots els centres educatius tenen coordinadors, coordinadores d'igualtat i convivència, que estan precisament per això, per a posar la mirada també en, en aquestes qüestions i, per tant, en la realitat del dia a dia, el dia, a dia decisions. dels centres educatius eh, en una perspectiva d'igualtat, d'oportunitats, de gènere, eh, de convivència i que ens ajuda molt. L'experiència és molt bonica. En Castelló està fent una experiència molt, molt bonica junt amb l'Ajuntament, nosaltres també, eh, eh, des de la Conselleria i la l'Ajuntament de Castelló per a fer espais en els patis que siguen coeducatius, que siguen eh, utilitzats per xiquets i xiquetes per igual en diferents activitats i per tant que no tot ho cop el futbol, per a parlar clar, no? o que no tot ho cop eh, activitats eh, que només estan uns xiquets o els xiquets o les xiquetes utilitzant-nos i per tant que hi hagi també una millor interrelació. En aquest sentit eh, els coordinadors d'igualtat ho treballen, estem fent formacions en els coordinadors i coordinadores d'igualtat tenim bones pràctiques com les de Castelló que estem compartint en el conjunt del professorat. En guany han hagut eh, 430 eh, actuacions de formació del professorat en coordinació en els coordinadors i coordinadors d'igualtat que han passat 9.000 professors. Entre altres d'aquestes en formacions, experiències de patis coeducatius que s'estan posant en marxa en tot el territori de i que estan funcionant molt bé. Per tant, ahí està ixe camí que, que s'està fent ja, des de la conselleria i des dels de, eh, propis treballadors i treballadores de l'educació i també des dels ajuntaments. Paset a paset ho aconseguirem, que els patis siguen un reflex de la igualtat que hauria d'haver en el conjunt de la societat. Otra pregunta sobre interinos. El hecho de tener plazas de profesorado sin cubrir a día de hoy y tener interinos con experiencia y desactivados, algunos con un C1 de Valencià pero sin capacitación, que no pueden ocupar sus puestos del pasado curso a pesar de ser plazas donde se imparten las clases en castellano. Uh -huh. Le parece que se está ofreciendo lo mejor para la formación de los alumnos? Vale, eh el que el que está pasando eh no es precisamente reflexe, a dir que algunas plazas no ha cobert, no es porque no tinguem a la gent amb la capacitació, sinó perquè ha canviat l'ús de la borsa que que ja hi, hi ha molts interessos que es desactiven eh de la de la la ordinària perquè en l'adjudicació forçosa, l'adjudicació eh, eh, d'urgència, eh, poden trobar feina més prop. Eh? I a vegades ens passa això. Eh, N'hi ha alguns centres que no han tingut aquestes adjudicacions i sí que estan poden entrar en adjudicacions forçoses les persones que no estan capacitades. Eh, això ho hem, ho hem regulat. És a dir, nosaltres complim la normativa en, en les adjudicacions ordinàries i eh, és una normativa del Partit Popular que es va fer en el 2013, eh, que va donar quatre anys per a treure la capacitació. Pensem que ha hagut temps suficient, sobretot perquè des que hem nosaltres hem multiplicat els cursos per a intentar que pogueren capacitar-se el, major, el major nombre de gent possible, com molta gent ho ha fet en quatre anys de eh, vista eh, i els que no ho han aconseguit no entren en la primera adjudicació ordinària però quan l'adjudicació és adjudicació eh, extraordinària eh, urgent, poden presentar-se també per tant, eh, el senyor que, que parla es pot presentar a aquestes adjudicacions perquè el primer és que hi hagi professor, eh, més enllà de, eh, de la capacitació quan arriba ja eh, l'adjudicació forçosa. No? Nos han quedado eh, algunas preguntas por responder, pero ya llegamos al final, señor Marsá. Le agradezco una vez más su, su agilidad y su presencia en los estudios de Radio Valencia. Volveremos a vernos sí. seguramente para Navidades. Perfecto, eh? gracias, señor Marsá. Buenas tardes. Adeu. Hasta luego.